L'obesitat infantil s'ha convertit en un dels principals problemes de salut entre els nens d'entre 3 i 12 anys. Un de cada 3 té un pes excessiu i gairebé un de cada 10 nens pateix obesitat. Són els resultats d'un estudi exhaustiu elaborat pel programa TAO de Salut Infantil, que situa l'estat espanyol al capdavant de l'obesitat infantil a la Unió Europea. La responsabilitat principal és dels pares, tot i que el control dels menjadors escolars també es fa necessari. Es uno de los espacios donde las autoridades de salud han tenido una cierta capacidad de controlar. ¿Qué quiere decir? Pueden pedir con un mes de antelación todos los menús que se van a dar en los comedores, ¿no? Esto es una ventaja tremenda porque pueden corregir desequilibrios en la alimentación. Els pares i les mares no són conscients de la problemàtica de l'obesitat infantil. No ho són de conscients. Sol cal veure, si féssim una experiència doncs, de quan els nens i les nenes entren als col·legis i a l'institut i obriguéssim les bosses a veure què porten per esmorzar o per berenar, ens quedaríem sorpresos de la mala alimentació que tenen els nostres fills i les nostres filles. Des de la Fundació es demana que l'administració prengui mesures concretes per combatre un problema de salut pública que costa uns 5.000 milions d'euros a les arques públiques cada any.